Ei, monitores i monitors, recordeu que el proper dia 12 de juny es celebra la gala de la Panyoleta d'Or? Tots els esplais... No, però, això? Hem d'aprofitar la segona oportunitat. Hem estat més de 3 mesos confinats. Ens han prohibit veure'ns, trobar-nos i fer lloure com ens agradaria. Som 16 centres d'esplai i grups de colònies. Més de 150 monitors i monitores que durant l'any acollim a infants i joves per a veure experiències inolvidables. A partir de les quals donem sentit al seu benvingut. No creieu que hem d'aprofitar totes les oportunitats? No creieu que tot aquest potencial hauria de sortir a la llum? Tenim una oportunitat de fer la ciutat tots junts i fer-nos veure dels centres. Per fi ha arribat l'hora d'explotar tota la creativitat dels vostres equips. Doncs bé, si voleu fer-ho, endavant! A veure si algun vídeo... És tampoc un vergonya empresa.